Recentment hem posat en marxa el programa Polseres Blaugranes. És una polsera que ens permet recaptar fons per dedicar a aquests projectes. Són projectes com el d'avui, on ens hem volgut especialitzar sobretot en atenció als adolescents. I hem posat en marxa aquest projecte d'univers digital. És un espai immersiu on els adolescents poden venir a aquesta sala i viure aquesta realitat immersiva que d'alguna manera els desconnecta de la realitat difícil i dura que estan vivint. Per tant, és una realitat immersiva que la gràcia d'aquest projecte i la innovació d'aquest projecte és que hem comptat amb el suport i les idees que els adolescents ens han donat. No estan acostumats a que li diguem «I tu què opines? Tu què necessites? Anem a fer alguna cosa junts?» I aquesta iniciativa, ja només això, escoltar-los, tenir en compte les seves opinions, els seus pensaments, les seves vivències, ja amb això van trencar amb tot el que s'havia fet abans i estan molt contents de poder posar aquest granet de sorra que potser ells no aprofiten o sí, però ja saben que vindrà algú al que li ajudarà a tenir això que ells han construït abans. L'adolescent necessita crear aquesta xarxa externa, no només la família, i aquest desenvolupament que quan entren a l'hospital i estan mesos, que no poden sortir, no poden contactar amb la part externa, ho perden. Llavors, quina és la iniciativa de com podem fer que aquest desenvolupament no es vegi trencat un cop ingressen i quines iniciatives podem fer. Aquest univers digital que hem creat intenta donar resposta a moltes de les necessitats que ells tenen. Es pot venir aquí, però també des d'aquells pacients que en algun moment de la seva estada no es poden moure de l'habitació per la seva condició clínica, des de l'habitació poden posar-se les ulleres i poden desplaçar-se a una sèrie de continguts que s'han co-creat amb ells. Amb aquesta tecnologia es transporten allà, poden interactuar també amb altres pacients i sociabilitzar, comunicar-se, és a dir, que ens dona unes possibilitats enormes de millorar totes aquestes hores que estan a l'hospital durant molts días. También nos dan la oportunidad y la opción de poder conocer a gente de aquí del hospital, ser amigos, qué sé yo tengo una gafa virtual y otra persona que está ingresada en una otra habitación tiene también la gafa, podemos jugar juntos, podemos interactuar juntos y después a partir de ahí pues empezar a ser amigos y demás y no sentirse tan solo en el hospital. Això permet que s'exposin ells a situacions de la vida quotidiana on poden tenir relacions i socialitzar mitjançant aquestes escenes. Llavors, és una manera que permet no fer un trencament tan brusc i tan abrupte d'aquesta àrea d'habilitats socials i de sociabilització amb els iguals. I els adolescents necessiten el seu temps lliure, però no és només distracció, que sigui també profitós per la salut, l'estat biopsicosocial i l'estat emocional, que és bàsic per aconseguir un millor estat de salut en malaltia aquí al hospital. Yo pienso que esa experiencia es muy buena porque él mismo lleva 4 meses aquí en un hospital y entonces todas estas cosas lo emocionan a él, ¿ves? Lo ayudan, todo lo que es virtual, todas esas cosas, ¿ves? Porque él ha tenido impedimentos. Tenim vídeos de platges, de natura, molt relaxants, que ajuden en moments de molt estrès o molta angoixa, calmar tant els pacients com també les famílies. Però llavors també tenim altres vídeos molt més estimulants. Tenim música en directe, tenim muntanyes russes, tenim tota una sèrie de vídeos i d'experiències immersives molt més excitants, que sol ser el que ens demanen més els pacients més joves, perquè provoca molta més adrenalina i molta més sensació immersiva. Doncs aquest Nadal un grup de jugadors i jugadores del primer equip de futbol van venir aquí i estàvem encara creant continguts, però van tenir l'oportunitat de provar aquestes ulleres de realitat virtual i aquesta sala immersiva, trobar-ho aquí dintre un hospital com la Vall d'Hebron, amb una sala que és l'Espai Barça, on hi ha color blaugrana per tot arreu, és una experiència realment molt interessant. Quan tu parles del Barça o del futbol en aquests pacients, és una cosa estimulant, no? El fet que el Barça estigui formant part també d'aquest projecte no només ens ajuda amb el tema financiació, sinó ens ajuda a que el propi projecte agafi un estàndard i puguem fer aquesta col·laboració amb Fundació Barça, l'equip d'innovació i Vall d'Hebron, que ajuda moltíssim en aquest projecte.